Sí, la veritat és que ens han facilitat anar a comprar aquelles dones que ens agrada tant, perquè fixeu-vos, han posat un emprovador virtual que ens col·locaríem davant d'aquesta pantalla, que ara mateix veureu, i podríem escollir el model de roba que més ens agradés. Per exemple, ara hi ha aquest posat, que és el que hauríem triat abans, però aixecaríem una mà, marcaríem aquí afegir una de les peces de roba i aquí podríem canviar la samarreta. Tot això ho fem amb les mans. Un moment, toquem a dalt, aguantem i movent de costat podríem canviar la samarreta, a veure si va. Això de la tecnologia. Sí, ara. I canviem, ara sí. Veieu, per exemple, si ens agradés aquesta brusa de color blau, podríem fer un conjunt de brusa i texans i només hauríem de posar on provar-ho. I ens quedaria d'aquesta manera. Així. Veieu, tindríem el conjunt que hauríem triat i sense haver-nos de treure la roba que portàvem. És molt més fàcil perquè això d'entrar als provadors i treure i posar, ens costa una mica. Mireu com detecta el moviment, fins i tot aixequem les mans i ens segueix, o si ens ajupíssim, igual, la roba segueix, ens detecta davant de la pantalla i podríem provar-ho. Si ens agradés aquest conjunt, per recordar-lo, podríem tocar a la càmera d'aquí, davant, i ens faria una fotografia amb el conjunt que portem. Aquesta fotografia després la podríem enviar per correu o penjar-la a les xarxes socials per preguntar als nostres amics si els agrada aquell conjunt que ens volem comprar. Ja veieu que les coses es faciliten molt. I Gemma, ara que fa una setmana que està en funcionament això, quina reacció té la gent? Doncs mira, la gent té una reacció molt bona. Es posen aquí i això que les peces els hi posi sobre del cos els hi fa molta gràcia. I també veuen l'opció aquesta de no tenir que anar al provador i poder descartar totes aquelles peces que ja no t'agraden. I és una eina molt... molt bona. I tu ets assessora personal, els aconselles. Mira, això et queda millor o això no? I després només han d'anar a la botiga a comprar-ho. Exacte, sí, el look que els he fet els hi ha agradat, traiem les peces i els hi surt la botiga en qüestió, llavors o els puc acompanyar jo per veure el provador real, si els hi queda bé o malament, o simplement van ells directament. Per tant, també us facilita la feina a vosaltres, perquè no heu d'anar botiga per botiga, sinó que poden venir aquí, trobar 50 peces de robes de diferents botigues. Exactament. Molt bé, doncs déu-n'hi-do, quin invent, eh? Anem a conèixer el seu creador, bona tarda. Hola, bona tarda. Amb quina tecnologia està feta? Perquè veiem que detecta el moviment. Sí, això és tecnologia de visió per computador i en això detecten el moviment i les mesures de les persones, el moviment del seu cos, i amb la tecnologia de realitat augmentada li podem posar a sobre aquestes imatges de les peces de roba ajustades a la seu cos. I per què vau afegir aquest plus de poder-ho enviar per correu o penjar-ho en una xarxa social? Bueno, per sempre és el següent pas, no? És el pas de poder-ho després continuar aquesta experiència de compra diguem, a la web del propi centre comercial o a les xarxes socials. I també no només facilita la feina a les dones, però també el fet d'anar a comprar amb nens també es facilita molt, perquè aquestes rabietes que agafen, que no es volen emprovar la roba, els pots portar aquí i que es converteixi en un joc. Exactament, i precisament a Gran Bretanya tenim un projecte especialment fet per nens, on es poden provar des de disfresses fins a roba a diferents personatges, i bé, s'ho passen d'allò més bé. Els homes també ho poden fer servir, però ara estem dient les dones, però també hi ha el conjunt d'homes. Ho posem, si et sembla? Sí. Que així també veuran que no es quedin, que només són les dones qui poden venir a provar roba, sinó que els homes també poden fer el seu conjunt. Ja veieu que és un invent que, com ens ha dit, ha tingut molt d'èxit a Gran Bretanya i Polònia, que és la primera vegada en tot l'estat que es fa aquí. I arriba a Barcelona al centre comercial Les Arenes. Sí, posem-la. Home, si vols posar-hi tu, que així es veurà. Sí, així esculls tu el conjunt. Sí. A veure, miraríem com li queda. Ja veieu que això d'emprovar-se roba cada vegada és més fàcil. Doncs com dèiem, per noi, per noia i per nens també. A veure, farem l'última prova amb de noi i ja ho deixaríem aquí. Doncs ja ho veiem, els nois també poden venir a emprovar-se la roba en aquest emprovador virtual. Hem conegut aquest nou invent que podem trobar durant 6 mesos aquí a Les Arenes
I acabem la connexió així. Ja heu vist com ens pot quedar un conjunt de roba. Ens facilita la feina a tots i també que els nens es pot convertir en un joc, això d'anar a comprar roba. Molt bé, gràcies, Sònia. I Abel, en directe des del centre de les Arenes.